Què tal viure al Pallars? Això rai, i què tal emprendre al Pallars? Això rai! Us donem la benvinguda a Això rai Podcast. El nou espai de conversa de l'Encamada, creat conjuntament amb l'Oficina Jove del Pallars Jussà i el Consell Comarcal. On parlarem de joves i sobretot de Pallars. Som-hi! Com ho fem això de donar la benvinguda? Això rai! Hola a tothom, hola a qui sigui que ens estigui escoltant. Esperem que ho feu durant una bona estona, encara que no us quedeu fins al final. Avui potser tocaria presentar-nos una mica o explicar quina és la finalitat per la qual avui seguim aquí. No creus? Somiarem en gran i esperem que ens estigui escoltant algú que no coneixem, també. Va, doncs et presento. Ella és la Ilènia, de la Pobla de Segur, o com dirien per allà dalt, la Porta dels Pirineus. Amant de l'esport, del triatló, de la bici, de la natació. Aquí on la veieu, va fer dret i ciberseguretat i ara ha decidit emprendre i dedicar-se a la seva passió, l'esport i el territori on ha nascut. Vaya superpresentació, no sé si estaré a l'alçada. Ella és la Maria, de Tremp, i encara que em costi dir-ho, capital de comarca. I per si no ho sabeu, on hi ha l'hospital. Si la coneixeu una mica, sabeu que no para mai quieta i s'apunta a tot el que sorgeixi. Però bueno, per dir 4 coses d'ella, va estudiar traducció i llengües aplicades i quan va veure que el Pallars era un territori ple d'oportunitats, va formar-se en gestió esportiva i avui som aquí, construint una mica a mica el nostre projecte. Com definiries l'Encamada? Jo des de que vam obrir m'ho pregunto sovint i també m'ho pregunten molts cops. Ostres, jo la definiria com el meu somni. Ara mateix som una escola d'idiomes i d'esport, però no deixem de ser també un espai que busque potenciar el territori, el lloc on vivim, amb valors sostenibles i saludables. I que té com a objectiu ensenyar que el Pallars pot ser una opció de vida, no? No només un lloc on anar a formar una família, on ja establir-te, sinó una opció per als joves que un cop han marxat decideixen tornar. Sí, per això estem avui aquí, per parlar dels joves del Pallars, dels que són fora i l'han triat per viure i dels que ja no en volen tornar més. Però com a joves que volen parlar sobre joves, em sembla que necessitem presentar els convidats d'avui perquè ens donaran un cable. Hola Darío, hola Judit, què tal? Com esteu? Hola, molt bé. Doncs bé, molt bé. Bueno, avui estem aquí per parlar una mica de jovent i de Pallars, i creiem que com qualsevol persona que ha intentat muntar alguna cosa a Tremp, a Pobla, al Pallars, relacionada amb el jovent, ja sigui una festa, sigui una activitat cultural, alguna cosa relacionada amb l'educació, sap qui sou, i per això avui us hem convidat al primer podcast de l'Encamada, Això rai. Estem una mica nervioses perquè és el primer cop que ens assentem davant d'un micròfon a parlar sobre coses. Però bueno, creiem que és bo que la gent us conegui, que sapiguin quina feina feu, perquè sou importants, i una mica doncs, parlarem sobre joves i sobre la vostra feina, no? Abans, però, ens agradaria presentar-vos, hem fet els deures, hem intentat saber què feu, a què us dediqueu. Llavors, ens agradaria presentar-vos, ens dieu si estem pel camí correcte o si falta afegir coses o canviar el que sigui, no? Si vols, Ile, començar... Sí, començo jo. Doncs ella és la Judit Sopena, sabem que ha estudiat Educació Social, que, com bé ens ha dit, doncs, fa gairebé 25 anys que fa aquesta feina, oi que sí? Sí. Actualment ets tècnica de joventut a l'Ajuntament de Tremp, però també fas participació juvenil, cultura, comunicació, t'encarregues d'editar el butlletí, si no tinc mal entès, és a dir, tota mena de coses dins de l'Ajuntament de Tremp. I per l'altra banda doncs, tenim el Darío, que ara mateix també és tècnic de joventut a l'Ajuntament de la Pobla, però sabem que has estudiat periodisme, però també ets primer tinent d'alcalde del Castell de Mur, i així doncs amb un peu a Guàrdia, una a Tremp, una Pobla, una mica tot arreu. Una bona col·lecció de barrets. No sabem si ens hem deixat alguna cosa. Segur que sí. No, al final és... No sé si va ser tu, Judit, que en una conversa vas dir que érem politècnics, doncs és que és això. Dintre d'un ajuntament, doncs quasi tot el que heu dit i potser encara més. Sí, els ajuntaments petits, clar, si parlem de Tremp petit al Pallars, igual molta gent pensa que Tremp no és petit, però si ho mires amb Catalunya, Tremp és un ajuntament petit, llavors hi ha tota una saca de coses que disposen a un mateix pack, i aquest pack doncs, és el pack que m'ha tocat a mi, no sola, perquè per sort doncs,
tinc a la Potau, a Comunicació també hi ha la Paula i altra gent, però sí que és un tema, són temes, tots els temes que heu dit, que recauen a la meva responsabilitat i que quan vaig començar a treballar ara fa gairebé 25 anys els feia tota sola. També és veritat que Trem feia menys coses que ara, però... Bueno, però a veure, he dit, si voleu muntar alguna cosa a Trem al poble, hem de parlar amb vosaltres. Ens podeu explicar què feu? Quina és la vostra tasca? Com és un dia a la vida del Darío i a la vida de la Judit? Bé, és això, la tasca principal és organitzar-nos, no? Perquè de tots els temes que tenim sobre la taula, veure quines prioritats hi ha i com organitzem per dedicar el nostre temps. Però referent al que tu deies, Maria, si algú, sobretot tancat al jovent, vol organitzar alguna cosa i vol que l'Ajuntament en formi part, doncs hauria de parlar amb nosaltres, no? D'aquí també fer una crida a que tothom que tingui una idea, alguna activitat, ostres, doncs a Trem, a Pobla, molaria que es fes això, doncs que vingui, perquè estem per escoltar-los, no? I veure què tiri endavant. I principalment és això, no? Veure quina idea és, si realment és factible, si encaixa, si hi ha pressupost i tirar endavant. Sí, com diu el Darío, el principal repte és aconseguir ficar un ordre tot el que has de fer per no atropellar-te, però també és molt engrescador perquè com que fem coses tan diferents doncs mai ens podem avorrir i centrant-nos amb els joves, que és el que hem vingut a parlar avui, perquè si parlem de tot l'altre serà un rotllo. Jo crec que qualsevol jove de Trem, en el meu cas, o de la comarca, és que és igual, que vulgui fer una proposta, que tingui una idea, ha de saber que existim i que ens vingui a veure, encara que sigui algo que no ho vulgui fer amb l'Ajuntament també, perquè els podem ajudar. Si volen muntar una associació, doncs quins papers has de fer, no sé què. Tens una idea, jo què sé, mira, ara estem aquí, estic mirant per la finestra i veig que l'skatepark. Doncs l'skatepark no va ser una associació que el va demanar, van ser un grup de joves que anaven amb el monopatí tot el dia pel poble, els hi fotien la bulla perquè no paraven de xocar contra voreres, contra no sé què. I bueno, doncs al final vens, m'ho expliques i veiem si es pot fer o no es pot fer. O inclús gent que ha fet coses que l'Ajuntament no hi ha pintat res, però assessorar-los, cuidado aquí, això millor no... Una mica és la nostra funció. A mi m'agradaria fer-la més sovint del que ho faig, també t'ho dic. Tantes feines i tantes coses. No, però a vegades els joves tampoc no venen, no? Es busquen la vida, que també està bé que es busquin la vida, però que sàpiguen que aquest recurs existeix, que nosaltres estem allà per poder-los ajudar amb allò que necessitin o per assessorar-los. Ara has dit, a vegades els joves no venen. Vosaltres també heu sigut joves algun cop? Ho sou, no? D'esperit molt. I també va arribar el dia, no?, que vau decidir el Pallars com a lloc on viure, no? Nosaltres estem fent un estudi amb l'Oficina Jove i el Consell Comarcal del Pallars per intentar veure com és el jovent pallarès, per què marxen, per què decideixen tornar, quin comportament tenen, no? I ens agradaria saber també que penséssiu en el moment en què vau decidir tornar, què és el que us va fer prendre aquesta decisió i per què, no? I per què vau decidir que el Pallars era un bon lloc on viure? Jo ho vaig tindre força clar i aquí he d'agrair a la Judit perquè va ser una trucada seva quan en un moment a l'Ajuntament de Trem necessitaven cobrir una baixa i les seves vacances, no? Doncs em va trucar a mi perquè pensava que podria ser la persona idònia per fer-ho, i gràcies, Judit. I va ser llavors tindre una feina, estava a Barcelona i, ostres, just coincidia que estava fora de període acabava d'un postgrau i així, no sabíem bé què fer, i vaig arribar a Trem i a partir d'aquí també, ara que estem aquí a la ràdio de Trem, doncs també vaig anar empalmant feines i va ser ostres, m'estan sortint les coses aquí, m'agrada quedar-me aquí, també era una aposta personal que volia fer i m'hi vaig quedar. I tu, Judit? Jo sóc al revés que el Darío. Jo feia un any i poc que havia acabat la carrera, vaig estudiar Educació Social, em vaig especialitzar en Joventut i Immigració, estava fent moltes coses, però remunerades poques, o sigui, era la voluntària de Catalunya, vull dir, estava al casal d'infants del Raval, en aquella època hi havia molta revolta, els immigrants es tancaven a l'església del Pi, estava fent d'intèrpret, estava fent moltes coses, i em sentia molt realitzada i estava molt feliç a Barcelona, però sí que és veritat que vivia una mica de l'aire. Llavors, no feia de monitora, menjador, cuidava uns nens, i no em sortia feina d'educadora remunerada. Llavors, a l'Ajuntament de Trem va sortir una feina que buscaven justament una persona titulada en Educació Social i la meva mare em va dir, home, nena,
ho has de provar. I vaig pensar, quina mandra. Bueno, no m'agafaran. Soc una pardi, acabo d'acabar la carrera, no m'agafaran. I jo crec que aquest relax que portava de que no m'agafarien doncs vaig anar passant perquè van ser bastantes proves, crec que fins a 3 vegades vaig pujar. Estava a Barcelona, demanava festa al menjador escolar on treballava, pujava, i em van agafar i va ser com un xoc de ostres, ara torno Trem, saps? Els meus amics no hi eren, va ser bastant durillo els primers mesos. Però va haver un moment, no sé quan, però no va ser al cap de l'any, va ser abans, que vaig veure que estava bé, o sigui que no tenia estrès, que no menjava un bocat al metro entre una feina i una altra, que a mi m'agrada molt la natura, que me'n podia anar a caminar per la muntanya a la tarda, que me'n podia anar en bicicleta i no sé, a poc vaig veure que no n'hi havia per tant. Després també em vaig liar, vull dir, t'enamores... Renuncies a coses, en guanyes d'altres, bueno... Sí, i ara mateix no m'ho puc ni imaginar, o sigui, si ara em diguessis no, Judit, ara ja està, s'ha acabat, això ha durat aquest temps, ara vés-te'n, pues crec que seria un marrón molt gran. Estic molt a gust al Pallars, estic superbé i em considero una afortunada de poder treballar on jo em vull viure i treballar d'algo que amb les seves sombres, no? Perquè treballar en un ajuntament doncs, també té moltes sombres, però que és bastant relacionat amb el que vaig estudiar i amb el que em motiva. Per tant, doncs em sento una afortunada. Vaig ser una jove afortunada. Que guai. I et va sorprendre tu mateixa, no t'esperaves? Sí. O sigui, a mi si m'haguessis dit el dia que em van dir que m'agafaven, és que no sabia si riure o plorar, o sigui, estava indignada, jo no volia. Pensava amb el que estava ara, jo tenia unes meves mogudes a Barcelona i de cop i volta s'esfumaven. I els primers mesos és veritat que jo cada cap de setmana colava, perquè tenia necessitat de marxar. I el que marxaves de Trem? Sí. El que faries... I el que ara és el meu company de vida, recordo que em va dir, és que jo et veia, però pensava que eres de fora, perquè els caps de setmana no hi eres. Perfecte, I el que era de fora era ell. O sigui que, bueno, és així. No va ser volgut, però el destí em va ajudar perquè ara no m'imagino vivint a un altre lloc. És a dir, bueno, podria viure a altres llocs, però segur que tindria en un entorn rural, no seria la ciutat. No una gran ciutat. Exacte, sí. Val, ara voldria que agaféssiu el Dario d'aquests, no sé quan vaig prendre, 24, 25 anys, la Judit de la mateixa edat, i penséssiu en com éreu aleshores vosaltres, com era el vostre entorn, els joves d'aquella època amb 20, 25 anys, i ho comparéssiu amb els joves que avui tenen 20, 25 anys, perquè al final vosaltres treballeu cap a ells, per ells i amb ells, i algun cop vosaltres també ho heu sigut, però el món és tan canviant, canvia tot cada 2 per 3 i és com, ostres, és un repte la vostra feina, realment. Sí que és veritat que també era una que deia la Judit abans, que aquesta tasca ens agrada, però que no la fem tant com voldríem, no? I a mi em passa que també entre tots els temes que tenim a l'Ajuntament no surto al carrer tant com m'agradaria, no? I la realitat o la proximitat aquesta que se'ns demana i que requereix la nostra feina amb els joves, a vegades no la tenim tant, no? Llavors, com veiem els joves d'ara en comparació com érem nosaltres? Ostres, segurament és una visió superesbiaixada perquè la realitat dels d'ara tampoc podem, no tenim el temps ni la dedicació com per poder-la conèixer del tot en detriment de la nostra feina, no? Perquè hauria de ser així, però la realitat és que no ho és, no? Llavors, no sé, Judit, si tu tens una resposta molt més clara ara, perquè jo sí que veig, perquè la diferència generacional és més gran, però jo sóc la més gran de la taula, amb tu ara acabem de descobrir que ens portem 13 anys, ja m'ho imaginava, més o menys. Jo sóc d'una generació que quan vaig acabar, o sigui, si estudiaves una carrera treballaves fijo. Llogar un pis no era inviable, vale? I volies marxar de casa als pares, perquè els pares eren uns pesats. Vale? Bueno, ara potser també ho són, però eren molt estrictes. Potser és diferent. Eren molt estrictes, no? No vull dir que els meus pares fossin molt estrictes, però eren més estrictes que les meves amigues són amb els seus fills adolescents ara, per exemple. Llavors, ho teníem relativament fàcil, perquè si estudiaves, després trobaves feina, i si et volies emancipar, podies fer-ho. Era menys arriscat, entre cometes. Sí, deies, vinga, va, me lio, me'n vaig a viure lloguer. I inclús, bueno, jo quan vaig tornar a Trem i em vaig emancipar dels meus pares, compartia pis, no vivia sola, compartia pis, però estava a gust. Llavors, què veig? Que ara els joves
tot i que estic d'acord 100% amb el que diu el Darío, que nosaltres no podem sortir al carrer, no podem estar al seu costat i hi ha moltes coses que se'ns escapen, però sí que veig que un jove de 24 anys d'ara no té res a veure, jo vaig tornar amb 22, o de 22 no té res a veure amb la meva realitat de quan era jove, perquè el pobre segurament haurà acabat la carrera, estarà fent un màster que li costarà una pasta, o no, o ha fet un mòdul de formació professional, però si no l'ha fet d'una feina, diguéssim, electricista, laboral. No sé què, no sé quantos, també s'està menjant els mocs, si ha estudiat per fer videojocs igual no sap ni on ha d'anar, no? Vull dir, tenen aquesta dificultat i després a sobre tenen la dificultat afegida de que marxar de casa és molt complicat. Llavors, clar, és molt probable que la vida d'un jove de 22 anys d'ara sigui una vida més semblant a la meva vida de quan tenia 16 anys que no a la meva vida. Llavors, pues crec que aquesta diferència s'ha de tenir en compte, no? A nivell de... No és que no hi hagi una voluntat, és que ho tenen més complicat, no? Tenen una complicació afegida a la que jo vaig tenir en el seu moment. I a part d'això, si creieu que la barrera generacional us fica molta trava en la vostra feina del dia a dia o ja esteu acostumats a anar-la sobreportant? A veure, jo sempre dic que em costa molt, que cada vegada em costarà més, però després, quan estic ficada, doncs veig que segueixo tenint connexió amb els joves. Vull dir, és la manera. Sí, segueixo. Perquè sí que és veritat que jo tinc molt present la meva època de joventut. O sigui, jo recordo moltes coses, sensacions... No sé, igual la infantesa la tinc més oblidada, però és una etapa de la vida que et marca molt i jo la tinc molt present. Llavors, crec que no em costa ser empàtica i posar-me a la pell d'un jove. Ara sí que és veritat que és molt probable que els joves a mi no em mirin igual, perquè quan vaig començar a treballar tenia la seva edat, o inclús era més jove que alguns. Després, tal... I ara és que són els fills dels meus amics, o sigui, és que és difícil... Bueno, ja ho veiem, no?, quan intentàvem fer trobades amb els joves. És difícil, no?, que puguin tenir-me com un referent, però també és veritat que el que dèieu, si volen muntar alguna cosa i s'atreveixen a fer el pas, veuran que sí, que tant el Darío com jo, independentment de l'edat que tinguem, podem ser un referent per ajudar-los. Potser no un referent per entendre les seves problemàtiques del dia a dia, però sí per ajudar-los si tenen algun camí. No sé, tu com ho veus, Darío? Que aquí, a més, s'hi suma molt la distància que hi ha entre el jovent i les institucions. Sí, bueno, sí, és un problema afegit. Tot això, la distància generacional també hi és, obvi, però també s'hi suma les reticències que hi ha d'adreçar-se als ajuntaments, ja sigui per plantejar alguna idea, alguna inquietud, o fins i tot per participar de les activitats que proposen. Així que és un tema molt recurrent a les reunions que fem entre els tècnics de joventut i amb l'oficina jove del Consell, que veiem això, no? Que a més costa arribar perquè veuen com l'Ajuntament com una institució que... Molt inaccessible, sí. Cosa de grans. Exacte. Que ni així, Bueno, al final, fins que no ho proven, no veuen, no? Doncs totes les... Clar, sí. Bueno, i potser, jo crec que el fet que l'administració no té els procediments més senzills, encara que no ho volguessi, ho fa que, tot i potser el que s'atreveix, doncs estigui molt decidit a fer una cosa perquè hi té moltes ganes o és una cosa complicada. És molt complicat. A vegades, almenys. És molt complicada. Jo, quan parlava de les ombres de l'Ajuntament, parlava d'això, no? Que ja us agradaria que fos més àgil, es poden fer coses molt xules, però avui en dia, amb les normatives que hi ha tan garantistes, doncs fa que realment qui vulgui fer alguna cosa, jove o no, ha d'estar supermotivat. Que potser per això no surten tantes propostes o iniciatives o la gent participa menys, no? Després parlarem de participació, que és un tema preocupant, però redirigint-nos al que deies de que ara tot és més complicat, que és molt difícil comparar la vostra joventut amb la dels joves d'avui en dia. O sigui, tot això ens porta com a una mica el que més preocupa a tothom, potser, o a l'estudi que estem fent, no sé, que és que la majoria de joves d'aquí marxen perquè volen marxar, després no tornen, no? I llavors és com... Per què creieu que al final tothom o quasi tots els joves no tornen? O no poden, no sé, per quin motiu creieu que se'n van no tornen? Jo crec que hem d'assumir que marxin, però el repte és això que dius, que sigui tot prou atractiu perquè puguin tornar i desenvolupar el seu projecte aquí, no? Que aquí el que falta és això, que potser no és tant retenir-los perquè quan facin 18 anys o volen seguir estudiant ho puguin fer aquí i no a Barcelona o a Lleida o a les ciutats on sigui, perquè això també està bé, perquè els formarà i els farà créixer com a persones, no? Però sí que quan diguin, vale, doncs ara ja m'he format, ara m'agradaria crear una empresa o treballar d'això, no sé què, que aquí hi hagin els recursos perquè ho puguin fer i és el que ens falta.
des de, òbviament, les característiques del territori són les que són, no? I potser hi haurà un tipus de carreres, un tipus de formació que aquí no es podrà desenvolupar doncs, perquè no hi ha tanta indústria, perquè les empreses o tot el ram més de ciències aquí no està tan desenvolupat, però també s'hi suma doncs, d'això que comentava la Judit, té més d'habitatge, té més de potser d'oci, que fer més enllà de la feina, no? Però també hi ha el punt afegit de tot el patrimoni natural que tenim, vull dir, al final també és trobar que és allò que li agrada, que atreu als joves per veure si hi és o no hi és. Sí, jo crec que marxar ha marxat sempre el jovent, no? Vull dir, però és que és com intrínsec al jovent. Vull dir, tu a una edat que necessites volar. Potser hi ha un percentatge que no, òbviament, però necessites volar. Potser que sigui... I llavors és bo que puguis marxar i formar-te o descobrir altres coses. El que fa que sigui complicat tornar és justament la nostra mida. Vull dir, no hi ha una oferta de treball enorme i diversa, com avui en dia també hi ha moltes formacions molt diverses i potser hi ha més formacions molt diverses i no una oferta de treball tan diversa aquí. També és veritat que quan hi ha una feina especialitzada és més fàcil que trobis feina al Pallars que la trobis en una gran ciutat. Sí. Abans parlàvem amb la Berta, la companya que està aquí treballant a la ràdio, que clar, és que si busques una persona amb perfil comunicació audiovisual, periodisme, tampoc és que en trobis, facis una patada i en acabin sent. Clar, llavors dius, bueno, també hi ha l'altra cara, no?, de que quan hi ha una feina, a vegades et costa trobar aquest perfil. I gent, no sé, a l'Ajuntament tenim molts problemes amb cobrir places a l'Escola de Música d'instruments concrets. I gent nouvinguda que diu, ostres, mira, no trobo feina a l'àrea metropolitana, hi ha una feina al Pallars, vaig a veure què passa, a veure què se cuece, no? I que per probabilitat serà més fàcil, perquè en lloc de presentar-se 25 persones, potser se'n presentaran 3. Clar, i vull dir, qualsevol oferta de feina de quan jo estudiava d'educació social hi havia 50 persones i jo vaig haver de competir contra 2 només, sabeu? I a sobre no sabia ni que estava competint, o sigui, estava superrelaxada, però em refereixo que és una diagnosi molt difícil de fer aquesta, perquè no crec que ara hi hagi menys joves que tornen que a la meva generació, sabeu? Potser és més ara amb el teletreball, és possible que molts joves puguin tornar. El que passa és que han de veure el Pallars com un lloc atractiu on tornar. Sí, just això, sí, ho hem pensat molt, que no sé si és qüestió de l'edat, de que la gent jove que ha viscut aquí sempre necessita com el fet de marxar per poder-se adonar, inclús et va passar tu, Judit, segurament t'havia agradat sempre la muntanya o tot, però fins que no vas marxar i vas veure que tornaves a estar bé aquí, doncs... També m'agradava molt la festa, m'agradava. I quan jo era jove a Trem hi havia molta festa que ara no n'hi ha. Veus, ho has tenit tot una mica. Sí, jo em sento molt afortunada. Però és això, que no sabem si a la gent d'aquí pròpia del Pallars li cal com sortir per poder-se adonar i en canvi a la gent de fora que decideix venir a viure aquí o a estudiar ja ve precisament per aquests punts forts que acabem trobant. De fet, hi ha molts professors que venen de fora que venen per això, perquè creuen que el Pallars té molts punts forts per ser un lloc on viure. Bueno, és que hi ha un tema generacional d'edat també, perquè avui en dia joventut no és des de l'adolescència fins als 30, pues no penses el mateix als 18 o als 19 que als 27. I als 27 és molt diferent. Busques altres coses, perquè en principi, a no ser que... Bueno, s'hauria de tot, però... Ja has fet una evolució i ja tens molt més clares quines són les teves aficions, com vols gaudir del temps lliure i què és el que busques en la qualitat de vida, també, no? Passar-te tot el dia, passar una hora o 2 hores de la teva vida al transport públic o a dins d'un cotxe per anar a treballar, sabent que si vius al Pallars és probable que passis 15 minuts, no? En els pitjors casos, vull dir, doncs, bueno, això també ho fiques en una balança. Però clar, això és un tema d'evolució, ho has de descobrir. L'important és el que dèiem a l'inici d'aquest bloc, no? Que els joves sàpiguen que aquesta possibilitat hi és i que hi hagi les eines perquè si volen, puguin tornar. Que volen ja ho acabaran descobrint, perquè tinguin les eines. Que no sigui un impediment, no? Que diguis, no, és que jo vull tornar al Pallars, però clar, de què treballaré, de què viuré, on aniré a viure, no? Pues això seria el que ens hauria de portar. Llavors, ara, molt bé, seguim. En relació amb el que hem dit, no? Que hi ha molta gent de fora que ve perquè sí que valore més o valore abans o decideixen venir perquè és molt més fàcil accedir a una feina perquè no hi ha tanta competència. Creieu que els joves d'aquí, el caràcter dels joves d'aquí és igual al caràcter dels joves que venen de fora? Ostres, a mi no m'agrada dir que al Pallars hi ha un caràcter concret, o sigui... No sé, potser té alguna cosa... Potser els joves d'entorns rurals
tenen caràcters diferents als joves... Bueno, caràcters, cadascú té el seu caràcter, però tenen un tarannà diferent als joves de ciutat, però per una sèrie de coses que et fan que viure a l'entorn rural et fan d'una manera per bé i per mal. Però no crec que puguem parlar específicament dels joves del Pallars, jo no ho sé veure. No, jo crec que va més enllà perquè tu deies, Ilenia, de la gent que... Els joves del Pallars, al final, poden decidir quedar-se o fins i tot volen marxar però no poden, no? I al final estan aquí. I els joves de fora, els que venen arriben aquí al Pallars doncs, perquè ja tenen la feina o perquè els agrada i s'hi volen instal·lar i volen crear el projecte aquí, han vingut expressament. De totes les opcions que tenien, han decidit venir al Pallars. Llavors ells veuen la comarca d'una manera molt diferent a com la veuen els que viuen aquí. Perquè la veiem sempre. Perquè la veiem sempre, és això. I ells, el que tu deies, que al final cal sortir per trobar a falta el de casa, bueno, doncs això deu passar a tots. Els que venen aquí també fugen de casa seva, no? Totalment. Sigui una ciutat i el contrast és molt evident, o sigui un altre territori rural, doncs mira, perquè els agrada més l'esquí que la platja, per exemple. I que potser estem en un moment també que s'està posant més en valor que fa uns anys l'esport, la natura, el teletreball... Sí, és un territori que també s'està creient... Això justament doncs, també és un punt a favor. És un territori que s'està creient cada vegada més, no? I per tant fins i tot desplega recursos per potenciar això, perquè tenim l'Institut de Muntanya a Pobla, que és molt comú trobar-te gent a Pobla i a la comarca que treballa d'una altra cosa, no? Però no, mira, si jo vaig vindre aquí, vaig fer aquest curs, em va agradar tant el Pallars que m'hi vaig quedar. I ja no és, m'hi he quedat perquè he trobat feina del guia de muntanya, que vaig fer un curs de guia, sinó perquè m'ha agradat el territori i m'hi quedo. Jo crec que una cosa que sí que ens identifica és la falta d'autoestima. Jo sempre ho dic. És a dir, no tothom, però al Pallars moltes vegades la gent no ens ho creiem, que el Pallars és xulo, que el Pallars té moltes possibilitats, que aquí es viu molt bé, que tenim coses que a molts llocs no tenen. I llavors aquesta falta d'autoestima, que és general, no és dels joves, als joves també els hi afecta. Llavors és com mirar-te casa teva com una cosa menys que els altres, no? I una feina que tenen també les institucions i que tenim les persones que treballem a les administracions és canviar aquesta perspectiva de dir no, és que, escolta, és que nosaltres no tenim res a envejar a ningú, és que tenim un paisatge brutal, tenim aliments de molta qualitat, tenim ofertes interessants. És que potser això fins fa poc no es posava tant en valor com ho fem ara, no? Perquè jo recordo als 18 anys que l'últim que volia era quedar-me aquí. Per molt que m'agradés l'esport, la muntanya, etc. Sí, però llavors pots fer esport a Montserrat. Vull dir, i tant, però potser no es posava tant en valor com ho fem ara, no? I jo què sé, potser me n'hauria donat abans que jo volia que potser per l'edat també no sabrem mai. Clar, també és això, que és un procés. No som tan grans. No, però tampoc en tenim 16. No, ja. És això, que jo crec que és un procés, no? Que també vosaltres heu viscut a una ciutat, vull dir, ja el que deia l'Helena, que jo crec que és l'edat també, que no veus el mateix amb 16-17 anys que amb 24, 25, 26... Sí, és una evolució. I també hi ha joves que ho tenen superclar que no volen marxar d'aquí, Vull dir, aquests també existeixen. I justament jo crec que aquests que ho tenen tan clar són els que haurien de tenir la possibilitat de, saps? Vull dir, perquè al final els que hem tingut la sort de poder tornar, doncs molt bé, però potser si no hagués pogut tornar aquí, igual seria superfeliç en un altre lloc també. Però clar, aquells que ho tenen tan clar és que aquests haurien de poder quedar-se, o sigui, hauríem de desplegar tots els nostres encants perquè puguin quedar-se. Total, sí. Però com arribes, no? Com aconsegueixes que un nen de 16 anys valori això, una persona de 16 anys pugui dir, ostres, mira, és que... Bueno, realment, si és una persona que ja té molt clar que es vol quedar aquí, és que segurament bona part ja ho valora. Ja. I si no ho té clar, li ajudarà a saber-ho marxar. Sí. Perquè veus altres coses i dius, pues escolta... Puc marxar, però sé que després podré tornar, ho tinc... Sí, marxo un temps, veig altres coses i jo sé que acabaré tornant. Això també va bé, a vegades veure altres coses t'ajuda. Sí. Comences a trobar-ho a faltar. Sí. No, llavors, ostres, realment. Bueno, i també després, mira, això estava bé, ho tenia a prop, no he de fer 2 hores de transport... No, si veus que cada cap de setmana estàs pujant és que passa alguna cosa. És que passa alguna cosa. Es pot fer esport a Montserrat, però no és el mateix. No, claro que no. Llavors comences a sumar coses i dius, doncs potser ja no em compensa. Anem, si us sembla, el bloc de la formació, l'ocupació, tot això que trobem aquí per intentar fomentar, no? Que el jove no encara que no marxi sigui tant la vostra temàtica, però volem veure què hi creieu i com ho veieu també des de la vostra perspectiva, perquè hi treballeu.
greu. Nosaltres mirant doncs, tots els instituts que hi ha per aquí, les formacions que s'ofereixen, ara amb la recent incorporació del primer curs d'infermeria, creieu que l'oferta educativa que hi ha actualment al Vallès respon realment a les necessitats del jove? Jo crec que l'oferta educativa respon a les necessitats del territori. És a dir, que això tampoc està malament. És a dir, es fa formació perquè les persones que s'han acabat formant allí puguin inserir-se en la mesura del possible al territori. O sigui, crec que tant el tema de l'Institut de Tremp com a Pobla, com Pont de Suert, jo què sé, vull dir que es fa el grau de forestal, vull dir, el que es fa són formacions que les persones quan acaben es poden inserir al territori. A Tremp està molt enfocat al sanitari doncs perquè tenim un hospital, a Pobla s'han enfocat més al tema d'esport perquè està clar que és un tema en auge i cada territori... Però clar, les necessitats dels joves, és que els joves són diversos i un jove voldrà estudiar, doncs el que dèiem abans, videojocs i a ell Tremp li semblarà un horror i necessitarà marxar a estudiar això. O sigui, jo crec que el que hauria de ser possible és que els joves estudin allò que vulguin, allà on sigui, i que hi hagi igualtat d'oportunitats, el que diem moltes vegades. No pot ser que un xaval de Pobla que vol fer un mòdul de videojocs i se n'ha d'anar a Sabadell a estudiar-ho o a Terrassa, la seva família hagi de fer un esforç econòmic molt més gran que un de Barcelona que vol estudiar a Solsona Forestals. És a dir, hauria d'haver un equilibri territorial. Això seria en un món ideal. Però jo penso que si parlem de l'oferta formativa del territori, doncs és una oferta pensada amb què pot oferir el territori a les persones que es formen. Crec que ara sí. Quan jo era adolescent, no. Quan jo era adolescent era, què vols fer? Batxiller o vols anar a FP? FP, metall elèctric o administratiu? Hola? No, realment... Per sort s'ha diversificat. S'ha diversificat. Realment sí. Bueno, que té més sentit que s'ofereixin les d'aquí al territori, no estiguis fent senderisme en un lloc que no... Clar, vull dir, INEF a Barcelona, bueno, està bé, però sí, bueno, sí. Pues hi ha d'haver llocs, no? O pues, infermeria, bueno, que és una mica això. Les necessitats dels joves és que són tan diverses com els joves ja. Clar. Bé, al final arriba un poc que potser el territori és limitant, perquè estem on som, és difícil. Hi ha moltíssima oferta, no oferiràs tot. N'hi ha molta, però és impossible arribar a cobrir tot el que una no faràs persona... 1000 La carreres. clau és aquesta, és que tu vas fer això, on has d'anar a tal puesto? Pues que no pot ser que una habitació a tu et costi el triple que amb una altra, no pot ser que anar fins allà, no pot ser... La matrícula ja sabem que valdrà el mateix perquè és pública, però tota la resta és desigualitària, llavors els governs han de treballar perquè es compensi aquesta desigualtat. Sí, sí. Totalment. I d'altra banda, creieu que, per exemple, aquí al Pallars el tema de l'habitatge és un fre real per l'emancipació dels propis joves del Pallars? Ho comença a ser. Sí, jo crec que és aquí al Pallars i segurament a tot arreu. Sí. Ja que estem parlant del Pallars, sí, jo crec que sí. Sí, tant per l'emancipació dels joves d'aquí que... pels que tornen o com els d'aquí que no volen marxar, no? I volen instal·lar-se aquí però potser fora casa els pares, com tot aquest jovent i de fet totes aquestes persones que volen instal·lar-se al Pallars. Jo crec que sí, el Sobirà més que el Jussà, o sigui, com més turístic és una zona més complicat. També penso que per un jove que ha nascut aquí és algo més fàcil que per un jove que ha vingut de fora, perquè al Pallars hi ha molts pisos tancats. I estan tancats perquè les persones no se'n fien de llogar-lo a la gent que no coneixen. Llavors, si ets el nen de la no sé qui o la nena de casa no sé quantos, és possible que potser algú te'l llogui. Si ets la noia que vens a fer de professora de flauta, no sé, que vens de Barcelona, només per l'accent, ja és possible que tinguis dificultats. Això és trist que ho digui, però és que jo crec que segueix passant. Sí, és important tindre aquesta xarxa de contactes, no? Que t'ajudarà, t'obrirà més portes. I també pues, la gent que té pisos buits, alguns se sumen al carro de lo que passa a les ciutats. Vull dir, mira, infermeria, un pis rònec, 400 euros per barba. Home, compartit, saps? Home, hola, saps? Sí. Però bueno, això no ho arreglarem nosaltres. Aquí hi ha un debat molt profund amb el tema de l'habitatge, és un tema molt greu a nivell de tota Espanya i a Catalunya especialment, i és un tema que o hi fiquen mals governs o no sé on anirem a parar. Què recomanaríeu a algú de fora o inclús algú d'aquí fer per trobar pis o trobar un lloc on caure? Buscar gent que coneguis. Sí, no? Sí, sí. Sí, li diria, vés a la borsa d'habitatge de l'Ajuntament. Bueno, a la borsa d'habitatge de l'Ajuntament hi ha els pisos limitats, hi ha els que hi ha. Et diria, dona veus, buscar gent del territori i aconseguiràs pis, perquè tothom ho l'aconsegueix així.
Altra cosa és que l'aconsegueixis econòmica, perquè els preus és el que dèiem, a la gent se li n'està anant la olla. Però creieu que és el preu el motiu pel qual la gent jove pot ser del Pallars? Perquè els que venen de fora doncs se l'han de buscar i no els hi queda una altra, per la qual no s'emancipe. Perquè vivim, vull dir, de la nostra edat hi ha molta gent vivint aquí i no vivint a fora, o sigui, vivint molta gent amb els pares que probablement quan tu ets jove doncs això... És una combinació, perquè si tens una feina que cobres 1.000 euros i t'has d'anar a buscar un pis, això, no? És una sí, combinació de tot de coses. Si tens un bon sou, a priori pots marxar, estàs superbé a casa teva, doncs no marxes, però si hi ha la voluntat, si tens un bon sou, a priori hauria de ser més fàcil emancipar-se al Pallars encara que emancipar-se a Barcelona, que és impossible. Però, clar, és que és una conjunció de tot, vull dir, quina nòmina tens, de què treballes... Clar, és això. Jo parlo amb amics meus del el que pago jo de lloguer aquí Trem i es posen les mans al cap, claro. perquè jo pago per un pis que ells paguen per mitja habitació. I tant, sí, però clar, estem parlant de Barcelona, estem parlant de unes grans ciutats, estem parlant del Pallars, no? I també és això, que si tu ara busques qualsevol immobiliària, qualsevol portal de... No tant immobiliàries locals aquí del Pallars, sinó qualsevol portal més gran, pisos per llogar, i et surten dos places de pàrquing. Sí. No, i al meu carrer jo un dia el comptava des de la finestra, tranquil·lament, edificis sencers buits. Edificis. 3 o 4 edificis sencers. Per molts carrers i les persianes baixades sempre. Sí. Vull dir que de flota d'habitatge en tenim. Altra cosa és que la gent el vulguin posar al parc de lloguer. No és així. Però si preguntes, trobes. I clar, més econòmic que la ciutat, que també això podria ser un revulsiu perquè vingui gent, no? Sí. Però és una barreja. Entre el preu del lloguer i l'oferta de teletreball que hi ha ara, doncs sí que les coses es poden estar alineant com perquè aquí vingui a treballar o torni a treballar gent que segueix tenint la molta gent torna, tard o d'hora tornen, però potser tornen quan ja no són joves, és a dir, quan tens fills, no sé què, i de cop i volta veus que la qualitat de vida i llavors tu planteges, però clar, l'etapa juvenil l'has passat a fora. Justament nosaltres ho hem comentat algun dia que si té prou atractiu com no només buscar el Pallars un cop ja vols formar família. És com... Clar. Ha de ser una oferta prou interessant com perquè la gent hi vulgui doncs, emprendre o fer projectes. I més això, gent que s'ha criat aquí, no? I que sap el que és jugar al carrer i tot això, i que veu que a Barcelona no es pot fer, no? Doncs també és això, no? Doncs m'agradaria que els meus fills, no? Fessin el que vaig Clar, poder... però aquesta perspectiva et ve quan et planteges tenir fills abans. Clar, si no t'ho planteges, no tries això. el Pallars perquè els nens jugaran al Juncà, o sigui, tries el Pallars per els motius que siguin, i bàsicament hi ha d'haver el que necessita qualsevol persona per viure, una bona combinació entre un salari digne i un habitatge digne, també. O sigui, trobes aquestes combinacions, doncs et planteges d'anar a viure en un lloc. I tant, sí. Parlant d'espais, que això no us ho hem passat al guió, però parlem d'espais pels joves. M'agradaria, no sé, treure aquest tema, a veure què en penseu, suposo que a Trem n'hi ha hagut. Jo, com a trempolina, crec que no n'he viscut mai cap. Sí, no hi vas anar, però en teníem un. No, doncs sí, no ho sé. Però parlem d'espais joves, si n'hi ha hagut, si han funcionat, si realment és una demanda que creieu que... No sé si teniu aquesta demanda de part del jovent, de les associacions, potser també, però per què no funcionen o per què no n'hi ha... que vosaltres creieu que són un potencial perquè els joves doncs, es trobin? Jo crec que sí. Ara mateix és una urgència. Ara mateix. Hi va haver una època en què era com una necessitat, però no era una urgència, perquè, parlo de Trem, però segurament Pobla el mateix. Hi havia prou espais privats, com perquè els joves... Vull dir, hi havia bars que eren els bars del jovent. Anaves allà a la tarda, feies un beure, xerraves, feies una partida de cartes, no sé què. Tenies un espai social que tothom identificava. Aquest bar és el bar on van els joves. I aquest és el segle XX, van a jugar a la botifarra els abuelos, el bar Nadal és on van els joves, no? Llavors, Trem, quan tenia centre cívic, el 2005, quan el vam inaugurar, el Terraquet, va tenir un espai jove que va durar 4 anys. Val? El que va passar és una cosa que pot passar, i és que era un espai jove dinamitzat, el dinamitzava jo, van venir un grupet de joves que se'l van fer seu, s'hi sentien molt a gust, llavors ja no venien altres joves. Perquè aquells joves se sentien molt a gust i se'l van fer seu, llavors els altres ja no venien. Van acaparar una mica. Sí, tampoc era un espai enorme, estem parlant d'una sala que hi havia un futbolín, hi havia per jugar a videojocs, després hi va haver vandalisme i es feien tallers, que si taller de grafiti, taller de roba customitzada, fèiem coses.
Però bueno, va arribar un moment que amb el vandalisme ens van robar la PlayStation, ens van trencar no sé què, bueno, els regidors al final s'enfaden i diuen, escolta, si no ho saben cuidar, ho vam acabar transformant en un projecte que era la incubadora, que era un espai de teletreball, vale? Que també era per joves. Llavors, jo crec que ara mateix els joves no tenen una nana literal. I no dic els joves de 16 anys, que quasi mai han tingut una nana. Jo anava a menjar pipes al hall de la Caixa quan tenia aquesta edat. No els de 16. És que els de 25 tampoc tenen una nana. Vull dir, vale, tu te'n pots anar a la muntanya a fer activitat, però arriba una hora que vas a fer una birra o una Coca-Cola, m'és igual. I on vas? Sí. Bueno, hi ha molts bars, però un bar que tu te sentis... Llavors, jo crec que ara és una urgència. Però també potser forma part de la manera de ser d'avui en dia dels joves, no? No ho sé, si tinguessin una nana, ja anirien? Pot Jo ser. crec que sí, perquè també és això, que no cal que l'únic espai on puguin anar sigui un bar, no? No. Per tot el que comporta, no? També tema econòmic i això, perquè allà doncs hauràs de consumir, que potser voldràs, però potser no. I és això, jo crec que sí que hi hauria, però fruit de l'experiència de Trem i també Cap a va ser una cosa similar, crec que ara l'important és que hi pugui haver espais però que estiguin dinamitzats. I dinamitzats vol dir personal i vol dir diners, i vol dir ja sigui per pagar el sou de la persona que hi sigui o per generar activitats, això, tallers diferents, activitats, projectes, que això ara és el que sobretot està faltant. Sí, hi ha dues coses. Això que deia la Maria del tarannà, a veure, és veritat que hi ha un tarannà diferent entre el jovent i sobretot entre la pandèmia les persones, no només els joves, la gent socialitza menys. Però els joves necessiten estar entre ells. És una necessitat estudiada sociològicament, vull dir, necessiten estar entre ells. Llavors, ara mateix jo veig una urgència, vull dir, crec que algú s'ha de posar les piles. I bueno, sempre depositem totes les esperances en l'administració i no sempre l'administració fem les coses ben fetes, vull dir, igual una iniciativa col·lectiva, doncs penso en l'Ateneu, que no està sent el que de moment no està sent el que van dir, no? Però un espai on realment hi pugui haver aquesta dinamització i on els joves hi puguin anar i se puguin sentir a gust i puguin fer propostes i les propostes tirin endavant, doncs crec que és necessari. També és veritat que a Barcelona hi ha els centres cívics i els casals de joves i passa una mica el mateix que va passar a Trem, que hi van un grup de joves i hi van aquells i tota la resta de joves del barri no hi posen els peus, vull dir que això és una cosa que també l'hem de saber que pot passar. Però és que ara no hi ha res de res. Vull dir, hi ha molta oferta esportiva, això sí, no ho vull criticar, però un espai per dir, mira, doncs passo la tarda o faig una dinamització... No existeix. Clar, és que a vegades només el fet que vingui de l'administració potser ja es veu amb certa reticència per els joves, que si no hi ha res potser acabarien anar-hi. Ara no sé si m'equivocaré, però al Sobirà em sembla que hi ha un espai jove on es dinamitzen tallers i coses i crec que funciona. Poc, sí. Una mica, però crec que funciona. A veure, nosaltres cada vegada, bueno, no sé tu a Pobla, però aquí Trem, quan hem fet, jo que sé, va haver una època que fèiem tallers per Setmana Santa de no sé què, joves se n'apunten, no és que no vinguin. El que no hi ha és com aquesta continuïtat, no? Vull dir, tu pots fer coses puntuals, però aquesta continuïtat de dir, vaig allà i allà m'hi trobaré a gust i aquest espai no existeix. Clar, però això és el que portem dient, no? Hi ha d'haver una persona dinamitzant, perquè també imagineu... no saps què podem fer allà. Que al final que has de crear com un costum, no? Que quan fem nosaltres coses són més bolets que no un programa d'activitats, no? Llavors costa. El que sí que crec que fan bé al Pallars Sobirà, o almenys que des d'aquí veig que passa, no sé si seria la realitat, però sí que tenen com un calendari molt marcat, no? Doncs el primer divendres, això, el segon, això. I això, clar, genera un costum, no? I fa que els joves responguin, perquè quan tu fas un bolet d'un dia, doncs si no tens el jovent activat, no? Però bueno, passa amb el jovent i passa amb la gent gran també. Amb tothom, sí, amb totes les franges d'edat. Si no estan activats, si no tenen el costum de sortir de casa aquell dia i tal... Si tens una periodicitat, dius, bueno, jo sabré que aquest divendres el que ve hi haurà alguna cosa a fer. Exacte. Però hi ha d'haver una voluntat política, perquè mireu quants temes tractem nosaltres. No, massa, no arribeu... No, vull dir, ara em diran, però clar, si tu creus que realment la joventut és important, hi has de destinar una persona que treballi per la joventut. Només per això. Només per això, perquè és impossible qualsevol altra cosa sempre tindrà més pes, no? Perquè, clar, sempre hi ha, vull dir, imagineu, no? Cultura, un equipament, s'ha trencat no sé què a la Lira, doncs ja passa per davant de qualsevol pla de joventut. Llavors, sempre que ven passant al Sobirà crec que una de les coses que passa és que sí que hi ha algú que creu que la joventut és important, perquè
hi ha tècnics específics de joventut que només, o pràcticament només fan joventut. La nostra realitat no és aquesta. Pobrets, els joves són els grans oblidats. Sí, no, realment és així. Sí. Ara m'agradaria dir com si hi ha algun adolescent que ens estigui escoltant que comenti què volem mireu els pressupostos. que us agradaria que hi hagués. Sí, però jo mireu que sé, els pressupostos d'un ajuntament. potser hi ha algú molt motivat que, jo que sé, cree un espai per fer tallers, jo que sé. Porta tenir una idea molt temps i no trobar l'altre sabent moment. quina és la demanda, sabent què és el que realment volen els joves o necessiten o què farien si hi fos, no sé, no? Què farien o què voldries que hi fos, que hi hagués a Trem perquè un divendres a la tarda no te la passis Creieu jugant que a la Play. aquesta és una de les grans demandes que teniu de part dels joves? O els joves ja ni tan sols ho demanen? Espai? Sí. Ho és. Sí, A Pobla ho ha sigut també. sempre. A Trem i a Pobla. Sí, sempre que fem aquestes Vull dir, no trobades... és que no es demani, vull dir, la població ha canviat, però no tant. Es demanes sempre. El que passa és que jo fa 10 anys t'hagués dit, bueno, a veure, que tenen això, això i això, Ja, però és i que ara no hi ha dic, res. és Tens raó. urgent, és urgent. Sí, total. Bueno, és que podríem estar hores parlant d'això, però anem avançant, no? Anem a parlar de polítiques de joventut. Ja anirem cap al final de tot. Sí, totalment. Quins serveis o projectes de joventut creieu que tenen més impacte real? Més impacte real no vol dir més bona resposta. No, impacte. Impacte, sí. Ui, Aquesta és complicada, sí. Clar, perquè nosaltres, jo crec que estem d'acord els dos, fem bolets, és a dir, fem coses per solucionar problemes concrets o peticions concretes. Tot i que és veritat que redactem uns plans locals de joventut que tenen una mirada a 4 anys, però no és real, perquè amb el poc pressupost que tens i la poca estona que tens per dedicar-hi, acabes solucionant aquelles demandes més urgents o més directes. Vull dir, a vegades qui viene antes gana, no? Llavors, fem bolets. Clar, jo crec que els projectes que tenen o sigui, que no són de bolets, sinó que són una mirada més enllà d'una activitat concreta, són els que han de tenir un impacte a llarg plaç millors en la joventut. Llavors, temes com en el seu moment el bus de la festa, que va caure, o temes com pugui ser les beques per estudiar fora, que no sé si són les beques muntanya, que són una mica precàries, però més dotades, o sigui, polítiques d'aquesta mena que poden arribar a solucionar problemes més estructurals i que no les fa un ajuntament, òbviament, crec que són les que poden ajudar els joves, però un ajuntament pot fer més coses que bolets, està clar. Sí, pot fer més coses que bolets. Però no I també va molt guiat. m'interessa, potser. No sé. Bueno, és el que dèiem, és el grau d'importància que li dones a Déu. Posem per davant, sempre hi ha més... I que també va molt guiat a vegades aquests bolets o aquests projectes que van naixent en funció una mica, i ho posaré en moltes cometes, de la moda, no? Perquè també les subvencions que rebem, que són les que també ens ajuden a cobrir aquesta falta de finançament dels pressupostos propis de l'Ajuntament, doncs també van una mica en qüestió del que des d'instàncies o institucions supramunicipals detecten que cal, no? Clar. Doncs es va tornar a posar moltes cometes de moda, doncs tot el tema de punts liles i tot això, llavors hi van haver moltes subvencions d'això, i encantadíssims, de que hi siguin, vull dir que no es malinterpreti, i perquè realment és la manera de fer coses, no? Perquè anem molt lligats també de les subvencions que puguin arribar, no? Però sí que és aquesta la guia, no? El camí, a vegades ens ve marcat també. Sí, amb joventut jo, clar, tants anys he vist moltes coses, no? I quan vam començar amb els plans locals, realment es valorava que cada municipi tingués un projecte i que aquest projecte tingués una coherència, llavors et donaven uns punts i uns diners, i nosaltres a Trem els primers anys vam rebre molts diners i es va fer coses molt xules aquí. Ara no, ara és quants habitants tens, quants joves tens per habitant, quan no sé què, te toca tant. Ja s'ha generalitzat. Pues no et premien el que tu t'ocorris, la creativitat, d'això voldrem parlar d'aquí una estoneta petita, però abans d'anar cap allà, això que has dit de potser va més lligat a modes, potser també va més lligat com a urgències o problemàtiques que van sorgint. No sé, vaig a ficar un exemple. Tu potser a Pobla, quan ja hi vas arribar, ja estava començant a fer-se, però el tema de la dinamització de la festa major... Sí, però això et deia, si la política de joventut que més impacte no és la que més resposta té, perquè la que més resposta té, òbviament, el producte estrella de Pobla és el Fem Colla, i va néixer de detectar una necessitat, que era que a Pobla la gent marxava per a festa major, no? I com ho capgirem? Doncs convertir-ho en una competició, en un joc, gamificar-ho tot, no? Perquè sigui atractiu, tornem al que dèiem abans, no? Fer les coses atractives
perquè la gent, doncs aquell cap de setmana, que és com el cap de setmana més important del teu poble, no decideixis marxar. I creieu que va ajudar a que els pobletans no marxessin durant la festa major, el Fem Colla? Jo crec que sí, ja et dic, quan va néixer jo no hi era, no va ser una idea meva, per tant no sabem bé quina era la realitat llavors, però home, veient el gruix de participants que reuneix cada any, doncs suposo que sí. Què n'opines del Collanades de Trem? No, em sembla molt bé, em sembla molt bé. Fem una fusió, fem Collanades? Jo encantat, de fet... Bueno, ja No, de fet, quan parlant-ho amb l'Alba i el Quim, que eren els tècnics que van parir el Fem Colla llavors, m'explicaven, al veure les Collanades de Trem, m'explicaven que un dels seus objectius al principi era acabar creant aquesta cosa de competició sana, no? Però al final és el que ens motiva, no? La gent es motivi, totalment. Però entre diferents poblacions. Bueno, anem ja acabant, ja que parlem de propostes o projectes, a veure quin impacte tenen. Sabem que costa, no?, que avui en dia els joves participin. Potser alguns creuen que opinar no serveix de res, o per què hi ha d'anar, o no sé, som tan individualistes que, mira, passem del tema. Però per què creieu que costa que avui en dia el jove en participi més? No només els joves, les persones de totes les edats. Sí. La gent no participa, la gent no té aquesta necessitat de dir la seva d'una manera constructiva. Constructiva, perquè la que és destructiva s'uneix tot amb el les poble. xarxes socials a dir m'atreveixo a ser hater i a dir tot el que em surt i a destrossar tot cosa sense saber ni com ha anat. Però venir i fer una proposta de a mi m'agradaria fer això i millorar, això és una cosa que fa temps que no passa i crec que és un tema de societat que nosaltres no hi podem fer massa cosa. Amb el tema dels joves sempre ha costat més, vull dir, tampoc és que els joves de forma intrínseca siguin participatius. Hi ha joves que ho són i els que són estan a tot arreu i hi ha joves que no ho són i no ho seran, per més que els apretis, saps? Jo penso que el nostre repte és fer-los veure que la seva opinió és important i donar-los moltes possibilitats perquè puguin opinar, que no sigui només venir a fer una dinàmica o parlar, sinó que tinguis moltes opcions de poder dir la teva. Aquest és el repte avui en dia, perquè la gent no vol perdre temps amb això, és bueno, pues ni que sigui fer un missatge, saps? Clar, són aquest tipus d'opcions les que valoreu. És a dir, que no sigui... Vale, potser del mètode tradicional de quedar en un lloc, doncs a la gent li fa mandra, però que tingui l'oportunitat de... Bueno, jo sóc analògica. Escriure'ns per Instagram... Jo sóc analògica amb aquests temes, no sóc analògica, però amb aquests temes soc analògica. Jo penso que una conversa i un tu a tu treus moltes més coses que 1000 missatges digitals. Però hi ha gent que... Però hem de contemplar aquesta possibilitat, perquè si no, no traurem informació de les persones perquè ens pugui ser útil per poder treballar i millorar. Al final l'important és posar-ho fàcil i tindré totes les possibilitats, no? Perquè qui prefereixi vindre a l'Ajuntament a picar la porta i dir mira, m'agradaria o us plantejo això, ho pugui fer, i qui ho prefereixi fer-ho per escrit o ens contacti per Instagram, doncs també ho pugui fer. Us hi trobeu? No? Que la gent prefereix contactar-vos online? Bueno, arriba, sí. Jo ho he vist amb les meves cars, amb la comissió de festes, que és una no associació, perquè són joves voluntaris, no estan integrats, i clar, amb 25 anys, doncs, el Darío va ser de la comissió també. No m'ha passat molta gent per allà, i ara és que no necessiten fer reunions presencials. Entre això ells. És un gran que... No necessiten. Jo crec que amb els anys veuran que sí, Bueno, jo estic veient que sí. Que no, jo els apreto per fer-ne de tant en tant, però no, pues al WhatsApp fan àudios de 4 minuts dient després ens agradaria veure l'organització. Bueno, és que estem cap aquí, però vull dir, al final com... O diuen el que pensen, o fes un quiz, no? Fes votar, i ja està. I amb el resultat acabés sent el mateix, això ja ho veurem. Bueno... Jo crec que la gent no s'entén de la mateixa manera per WhatsApp. Aquest tu s'està perdent una mica, que vull dir, total. que l'hauríem, no sé, com recuperar-lo, sí. però com més granat fas potser més t'adones que sí que realment és necessari, però no sé. I a nivell de participació també és important doncs, que la relació sigui propera, no? Claro. Que és el que deien també, clar. si tu tens els joves activats, i tornem a repetir, totes les franges d'edat activats, no? Propers a pendents del que fa l'Ajuntament, veient quines activitats proposen, tal, i et responen, doncs potser després d'una activitat algú s'aproparà a parlar. Sí. Clar. Però si no els tens amb aquest nivell d'implicació i fas una activitat i no et ve ningú, et ve molt poca gent, doncs ja no tens vindrà, ficat. no? Al final és això, establir una relació propera, constant, i llavors acabaràs guanyant la confiança, per dir-ho així,
perquè rebis els inputs. Perquè al final també passa el mateix, que és que rebem els inputs i aquí també és a nivell de tot l'espectre d'edats, no? Sí. De les persones que o coneixem o tenen la confiança o s'atreveixen a dir. Llavors també has de ponderar una mica aquesta valoració, aquesta opinió com la tractes, no? Perquè vens tu perquè tens confiança i m'ho dius, però l'opinió d'algú altre que no s'atrevirà a dir-m'ho, no? també és important. No, i per exemple, nosaltres tenim molta relació amb joves i no joves, però bueno, parlant de joventut, associats, o sigui, que formen part d'una entitat. Aquests joves ja tenen un tarannà diferent pel fet de que han decidit formar part d'una entitat. I també coneixen una mica les intríngulis de l'administració perquè qui més qui menys ha hagut de tractar i llavors ja venen amb unes coses preapreses, no? Ja venen ensenyadets. Que no té gaire a veure amb no té res a veure amb qualsevol altre jove del poble que diu... És que no es pot globalitzar, vull dir, perquè... Clar, vull dir, qualsevol xaval o xavala del poble que té una idea, doncs és que ja té una barrera molt més gran, li és més difícil. Llavors, és aquesta feina de poder anar generant confiança, però que és difícil que puguem, també, tal com funcionem ara. És difícil. Quina acció prioritzaríeu de cara al futur en la vostra feina? Jo ja ho he dit. Els espais joves. Per mi sí. Si no depengués de la jerarquia que us passés per davant qualsevol... Clar, vull dir, a mi, partint d'aquesta base... a la regidora de joventut, jo li dic, o sigui, hem de treballar cap a això, o sigui, mai ho havia vist tan clar com ara. A Trem, parlo de Trem, de lo que pot fer l'Ajuntament, amb les possibilitats que té l'Ajuntament, jo crec que ara s'ha de treballar cap a l'espai jove, però clar, això vol dir, doncs, arreglar un espai, buscar algú que ho dinamitzi, perquè si volen fer un espai jove, com ho fan moltes coses, que és... I tu, Judit, a les tardes, te n'hi vas un rato... Bueno, això no és agafem aquell local que ja tenim i obrim una saleta allà al costat, que caben 10. No, així no anem bé. Sí, exacte, o aquest espai, hi posem taules, hi posem futbolín, hi posem uns dardos, però l'obrim els divendres de 6 a 10. Val, però si no s'hi fa res, si no hi ha algú allà, doncs acaba... Bueno, i no saps com pot acabar el tema, no saps com pot acabar el tema i la gent és això, un grup se farà seu i farà no estem preparats per autogestió. De moment ha de ser gestionat. Després, no dic que no pugui arribar a ser, perquè, jolín, hi ha molts exemples a Catalunya d'espais autogestionats i que funcionen superbé, però clar, no pots començar la casa per la teulada. Per Catalar n'hi ha un, oi? A Talar, l'Ajuntament, a les escoles, té un espai habilitat pels joves que hi poden anar, sí. No sé dir-te com funciona. Això ens ho explicaria millor el Serafí, de l'Oficina Jove, que ho té més controlat. Ja hi parlarem. Sí. Bueno, anem acabant? Sí. I ara us presentarem una última secció, que és sorpresa, que no us hem presentat. Per intentar mantenir una mica aquí la intriga. Sí, que li farem a tothom. Que farem a tothom, sí, al final... Sí, que s'ha de ser sorpresa a partir d'ara. Bueno, no, perquè canviarem. Sí, al final del podcast hi ha com una secció una mica més ficant o salseo, no sé, per intentar fer el ganxo aquest amb... Està bé, potser per pujar una mica els ànims. Amb l'audiència, per pujar els ànims. Portem una bona estona aquí parlant i plorant conjuntament i no... I no cal, no? Llavors, la secció aquesta es diu Això Rai, ¿vale? El podcast es diu Això Rai Podcast. Aleshores, us presentarem 3 situacions relacionades amb el jovent, potser també en relació a la vostra feina o no, i vosaltres podeu respondre, ens heu d'explicar la situació que us presentem, la pregunta que us presentem, una situació, ¿vale? Si creieu que la podeu explicar, o podeu dir, això rai, us ho explico perfectament. Ara us fem un exemple, val? Vale, sí. I si creieu que no podeu dir-ho, no podeu parlar sobre això perquè us fotreu amb un merder, això portarà cua. I no explico res més. Per exemple, jo li presento a la Ilènia 2 situacions, val? I ella em podrà respondre. Per exemple, la primera situació. Ilènia, explica'm per què vas canviar de feina, per què vas decidir emprendre. És a dir, això porta la cua, quasi que passa la següent. No m'ho vol explicar? Doncs següent. Ara bé, sí, ja m'ha respost això, porta la cua, les 2 següents me les ha de respondre. Vale. No us les direm d'un en un, no us les direm les 3 perquè podeu triar, perquè si no també és una mica més fàcil. Vale. Us ho volem posar una mica difícil. I són les mateixes pels dos? O sí, són les mateixes pels dos. Ah, mira. Això sí. Puc copiar. Però ens ha pensat també. Val? No cal que fem la següent... No, ja ho entenc. Ho heu entès, perfecte. Doncs va, anem a l'escenari 1. Sí, la primera seria una decisió impopular però que tornaries a fer. Una decisió impopular que tornaries a prendre. Però sabeu que nosaltres no prenem decisions, Bueno, és a dir, però algun projecte que hagueu dit que no hagi tingut
de primeres bona acollida, però després hagueu dit, la tornaria a fer perquè després doncs, va acabar anant molt bé, encara que la gent de primeres es penses que no. O alguna decisió que Sí, poguessis decisió, acabar prenent dins projecte o d'algun iniciativa projecte. que potser ara tu ens estàs dient O dir, mira, fa molta falta un espai jove. apostem, I per exemple, per destinar amb aquesta subvenció, no sé, més diners aquí, perquè tal, i algo que tu diguessis, mira, vaig apostar perquè això passés i ho tornaria a fer. Ja la tinc. Això ja sé quina diré. Vinga. Sí? Saps quina diré? Ah, no ho sé, potser no, eh? Ah, m'he flipat. això rai. Vale, a veure. Doncs treballar perquè el CUP no sigui l'espai d'una única entitat. Molt bé. Avui en dia el CUP ja... Hi ha l'Orfeó, té 25.620 i la Casa Sol Naixent. Ole, molt bé. Que al principi havia de ser per una sola. Bueno, durant molts anys va ser la Casa Sol Naixent, després hi van a l'Orfeó, però quan van a l'Orfeó la Casa Sol Naixent no es va haver afectat i doncs una cosa que semblava impossible, que és que una entitat juvenil li cedís un espai a una altra, doncs va passar i n'estic contenta. Que bé, molt bé. Que guai. Jo no sé si és impopular, perquè tampoc en el moment que es va decidir acabar amb aquest projecte no era gaire impopular, no? Però és intentar recuperar els pressupostos participatius. Ara potser m'he menjat una pregunta després, No. però... Vale. Bueno, no. Vale, pensaré en No has una dit altra. això, rai, Daria. Ah, perdó, això és rai, t'explico en un moment. Ostres. Què impliquen els pressupostos participatius? Què implica els pressupostos participatius? O sigui, no sé, per preguntar. Què són els pressupostos Sí, què són, participatius? què són? Els pressupostos participatius era dir-los als joves que l'Ajuntament dedicava, en el nostre cas, 5.000 euros a fer el que els joves volguessin. Llavors es creava tota una dinàmica de presentació de projectes, votacions, una votació compartida i es triava les activitats o els projectes que amb aquells diners es feien. I això avui en dia ho seguiu fent? I això no ho seguim fent, per això en el seu moment es va decidir deixar-ho de fer i també és com aquesta espineta de Que apostaries per això. intentar tornar-hi. També es va deixar de fer perquè just post-pandèmia, doncs, si la participació juvenil ja tremola, en aquell moment encara tremolava molt més, i ho vam intentar 2 anys i... Però no hi havia prou No es va propostes. participar prou, no? Llavors per això van dir, mira, ho deixem aquí. Però sí que dedicar una part del pressupost a allò que els joves vulguin i a més decidir-ho amb la Entre forma en tots. què es decidia, no? Doncs crec Era que guai, no? és important. Quines propostes havien sortit arran dels pressupostos Mira, personals? des de fer activitats aquàtiques, llavors organitzava un dia, anàvem al lago i agafàvem Tots els canoes joves de i Pobla, això. vinga, Bueno, tothom que volgués Que guai. participar, teníem un pressupost i era doncs, el que podíem. La creació d'una batucada, que llavors es van comprar els instruments amb la col·laboració de la percussió dels Diables de Tremp, doncs es va crear com un petit grup, va acabar morint i ara tenim els instruments agafant pols. O sigui que també una crida per qui vulgui reprendre alguna iniciativa així, doncs que Dins d'un estan espai allà, jove, es no? podrien posar el nou espai jove. Que... Podria ser un lloc d'assaig. No sé, altres projectes així, vull dir que no ha de ser res superteòric, no ha de ser alguna No, que la cosa gent no amb molta pensi, ha de continuïtat, ser un sinó, superprojecte que no vagi sé, a acabar No, revolucionant. des de muntar una sortida tots junts a esquiar, per exemple, o I que es pugui fer finançar una algun mica el concert amb aquesta temàtica en concret, no sé, coses així. Està guai. Val. Molt bé, anem a la pregunta 2, escenari 2, i ara entrarem... Clar, per això t'he preguntat, amb pressupostos de joventut, perquè... A veure, com funcionen els pressupostos de joventut abans de fer-vos l'escenari? De fer-vos la pregunta. Teniu un quin pressupost... Tenim un I de què pressupost... depèn? Tenim un pressupost que... Bueno, jo en el meu cas, jo faig una proposta de pressupost realista, vull dir, no puc dir vull 50.000 euros, perquè si mai han sigut no me'ls donaran. Jo faig una proposta a partir d'uns projectes i llavors conto que hi haurà uns ingressos que se sumaran a aquesta... O sigui, si jo dic que ens gastarem 9.000 euros i conto que hi haurà un ingrés de 8, doncs... Anual, feu la Sí, proposta. 17. Llavors, les propostes de pressupost jo la passo a la regidora de joventut, la regidora de joventut, quan l'alcaldessa ha de decidir el pressupost total de l'Ajuntament, diu, pues mira, d'aquí sumo, d'aquí trec, d'aquí no sé què, i jo justifico perquè dic 8 i no dic 15, o perquè... Val? Llavors, a vegades compren, a vegades no compren, i amb allò pues, hem de treballar. Però sabeu més o menys de quin tant per cent del pressupost
És a dir, fins quan podeu jugar, quan podeu demanar i quan no, més o menys. Home, Això els anys o sigui, ja saps. jo us puc dir que quan un alcalde o alcaldessa ha de retallar un pressupost d'un ajuntament... Retalla joventut. Bueno, joventut, festes, cultura, educació no tant, però vull dir, són les Maries, és el que la gent... O sigui, doncs, primer va obres, primer va moltes més coses que això. Però sabem el tant per cent que representa del pressupost. No m'ho facis dir, però és una misèria. No, per tenir una idea, és curiositat plena. Però imagina't el pressupost de joventut de la partida d'activitats, estem parlant de 8.000 o 9.000 euros, Sí, saps? no és un gran tant per cent. És misèria, sí. Bueno, que sumat amb el que d'això acaben sent uns 15.000 euros, però amb 15.000 euros no fa No res. es fa res. Pobla igual, eh? A Pobla funciona el mateix, l'únic que ens estalviem un pas, que ja els faig directament amb trobada amb la regidora. Vale, anem amb carta blanca, no? Sí. Teniu carta blanca? Pressupost de joventut, carta blanca. Imagineu-vos-ho. Imagineu-vos que Vale? Que podem demanar el que... que podeu demanar el sí, que sí. vulgueu, pam, Sí. sí a todo. Val. Què feu? He de dir una xifra? Xifra i projecte, o no? justificar. Què faríeu? Què faria? Jo contractaria una persona específica per fer polítiques de joventut I se li pugui mantenir. que tingués continuïtat en el temps, no uns mesos, i a més que fos jove, perquè ja es deixarà de ser jove, però que fos jove d'entrada, i invertiria en un espai adequat per als joves. Això, segur. Guai. Això rai. Això rai. Això rai. Això rai. Si jo també dic això rai, quasi que diria el mateix. Mateix per Diria el mateix, Pobla, al final, la falta principal, i crec que durant tot el podcast s'ha anat veient, és la falta de temps nostre. Llavors, tindre alguna persona Bueno, que s'hi pugui dedicar només és a més, això. jo, depèn de com, igual faria promoció interna, em demanaria ser la tècnica de joventut només I que algú vingui a cobrir i que la algú teva- vingui a fer Que tot algú vingui a fer l'altre, l'altre. perquè a mi m'agrada molt. No? És una idea. Potser sí. Vale, i l'últim escenari, que encara que bueno, podeu respondre els tres, alguna cosa que no trobaràs a faltar de la teva feina el dia que pleguis. O us jubileu, O us que jubileu. potser sempre treballeu el mateix. Jo dic això rai. Vale. Els polítics. No, jo no, veus? No sé. Bueno, De moment, clar. no vull dir que tots els Clar, polítics sí, no sí, sí. m'agradin. La figura com a tal, el de- fet, el funcionament de l'administració i la de la Sí. democràcia que fa que cada 4 anys tinguis possibilitat de canviar absolutament tots els caps i que haguis de Això és tornar a veritat, explicar-los a tots una altra vegada tot el que has fet, per què ho has fet i per què no sé què. És una cosa que, tot i que porto un munt d'anys, no m'hi acostumo. És feixuga, no? I se'm fa Bueno, i és un feixuga. rotllo. Llavors, si em donessis a triar, potser aniria en contra de la democràcia i no vull ser el Donald Trump, però jo canviaria T'hem entès. això. Clar, jo encara no m'he trobat en aquesta situació, Ah, mira. perquè encara no m'han canviat els meus caps, potser que és una cosa que ja penso en aquest dia i Tremoles. i tremolo, sí. Llavors potser per això no diria els polítics, però sí agafant aquesta idea tots els procediments feixucs de l'administració. Vale, molt bé, doncs heu passat les proves, les preguntes, que guai. Som tècnics de joventut. Estem preparadíssims. Ens agrada jugar, ens agrada Estem jugar. superpreparats. Molt bé, doncs moltes gràcies per parlar avui amb nosaltres, per venir a Això Rai, Això Rai. i ens veiem per Tremp i per Pobla. I tant. A vosaltres per convidar-nos. Merci. Adéu.